Amposta s'ha convertit en capital melòmana este diumenge. Els amants de la música en vinil han pogut acudir a la tercera fira del disc a l'exterior de l'oficina de turisme per intercanviar discos i sentir música punxada com es feia abans, a més de disposar d'un espai d'exposició. Esta fira del disc de les Terres de l'Ebre pretén reivindicar la història musical representada en un format encara vigent en un món cada vegada més digital. El vinil és el símbol de la memòria musical que ha marcat a diverses generacions. Allí on se troben aquells amants de la música que per poder gaudir dels vinils. A banda, també hi ha activitats per a crios, també música, hi haurà DJs tot el dia que s'aniran intercanviant, crec que cada hora aniran canviant els DJs en diferents tipus de música. El que vol ser és una trobada de gent amant de la música, de gent que li agrada el rock, gent que li agrada el pop, però que tingui bona curiositat per conèixer el passat, per conèixer la història de la música. A més, al llarg del dia es van viure activitats com la presentació del llibre En el infierno también escuchan rock de Miguel Alférez, bateria del grup de Cibelios, i el desè aniversari de la Revival Mod 1974-1988 amb Roberta Bella, que va marcar un abans i un després amb Posta.